Avui parlem de generacions, com la del jove ploramiques que descriu l'Alemanya Meredith Huff. Isabel Sokunza parlarà de literatura generacional amb Miki Otero. I lletratarem l'economista Xavier Sala Martín. Benvinguts a Via Llibre. Ana Mañani, Naranjito, Perestroika, Brassens, Capitán Trueno, WhatsApp, Amics per sempre. Algunes d'aquestes referències se'ns tradueixen en imatges, són instants que formen part de la nostra història, de qui som. D'altres en són llunyanes, potser en sonen, però no pertanyen a la nostra generació. Captura d'una imatge, retrat d'una generació. Aquesta generació és una generació que viu com si hi hagués hagut algun tipus de trencament en les seves vides. Hi ha molta por i molta incertesa respecte al futur. Penso que el que descriu millor aquesta generació és la paraula postoptimista. I a la vegada que sempre han tingut una perspectiva sobre el futur que tot anirà pitjor. Aquesta generació postoptimista és la que analitza sense concessions Meredith Huff, autora alemanya de 29 anys que s'autoinclou totalment dins d'aquest col·lectiu. Dejat de lloriquear és el seu segon llibre de no ficció i es tracta d'un estudi sobre la generació perduda, sobre els joves d'entre 20 i 35 anys i els seus problemes superflus. Hi va haver un moment en què la crisi a Europa estava just començant a créixer i vaig pensar, què farà la meva generació ara? Som joves, estem creixent tot just i d'alguna manera el món s'està convertint en un lloc terrible per viure i per créixer. Són uns joves sobreprotegits, sense consciència política ni social, consumistes, porucs, sobreinformats, eternament joves i irresponsables, i sobretot, tristament desmotivats. És difícil assenyalar amb el dit només cap a una direcció, saps? Hi ha molts factors que expliquen per què la gent és com és ara mateix. Per una banda, la culpa és dels polítics i la política, i per altra banda, també és culpa nostra, perquè penso que és una generació que vol que tot se li posi en safata. Els pares tenen un paper molt important, també. Vull dir que, òbviament, la gent creix d'una manera molt sobreprotegida. T'has de comprometre o realment voler aquesta cosa. I penso que aquest és un gran problema d'aquesta generació, que molta gent, o com a mínim a Alemanya, no saben què volen realment. La família i la vida privada han esdevingut inclús més importants per aquesta generació que per generacions anteriors. Vull dir que és divertit perquè sents nois de 20 anys parlant de la seva infància com si hagués estat l'època més meravellosa de la seva vida. I ho va ser realment per ells. I penses, ara és quan tot just comences la teva vida. I és ara quan has de créixer, quan has de decidir què faràs. Però sembla que la gent cada vegada està més lligada a aquesta imatge d'ells mateixos com a persones dependents. I crec que això els fa sentir més segurs. Jo crec que una de les característiques principals d'aquesta generació és que la gent intenta trobar-se a si mateixa a través de la competència. La gent diu que la competència és la cosa més important a l'hora de treballar en una societat, tenir una societat competitiva,
I quan hi penses, fa una mica de por, perquè això significa que hi ha sempre una gran quantitat de perdedors, de gent que perd la competició. Què en faràs d'ells? Segons Meredith Huff, aquesta vida real marcada per la competència atroç, pels joves mai és tan important com la vida virtual. Aquesta generació perduda, la que rep les conseqüències de l'anterior estat del benestar, dona més importància a la imatge que donen al Facebook que al que realment són. Però quina és la solució? Meredith Huff ho té molt clar. Deixar de ploriquejar i reaccionar. No sé si hi ha una solució real. No crec que hi hagi una única solució per aquest problema. Però penso que la gent començarà a trobar solucions una vegada comenci a pensar en els seus problemes. Problemes als quals jo els dic problemes de luxe. Penso que la gent, una vegada comenci a pensar no en termes individuals, sinó en termes polítics, més i més gent arribarà al punt que voldrà actuar i potser fer o canviar alguna cosa. I jo penso que quan arribi a aquest moment, es trobaran solucions. Crec que per tal de canviar les coses, hem de començar a sentir la pluja, potser, i mullar-nos una mica, i tancar els paraigües. Algo que em diferència clarament de la generació posterior és que ells no han rebobinat mai. O els cassets, que estava el rep i el fut. Cintes VHS i cassets. Petites coses com aquestes són les que poden definir una generació, com la dels convidats d'avui. Isabel Sukunza és periodista, però durant l'època de rebaixes també treballa a la botiga de roba del seu germà. A partir de la seva experiència, ha escrit la seva primera obra, La tienda i la vida. Miki Otero és moltes coses, periodista, professor, però sobretot és escriptor. Avui ens presenta la seva segona novel·la, La càpsula del tiempo. Ens plantegem si, a més de rebobinar, els uneix la voluntat de ser el testimoni escrit d'una generació. Crec que en narrativa no has de ser massa megalòman en aquest aspecte. No pots pretendre't erigir com a portaveu d'una generació, sinó simplement explicar el que et rodeja i esperar que es creï certa empatia o connectar amb gent de molts altres llocs amb una forquilla d'edat més o menys similar. I tu creus que una escriptora, de partir de dir ara em dedicaré o influenciaré, faré una influència important a la meva generació des de la teva habitació escrivint, tu creus que és bastant absurd? Sí, sí. És molt absurd, i igual que és absurd dir ara faré una novel·la generacional. No. Pues no, espera't que passi el temps, ja es veurà quin tipus de literatura es feia a l'època, estarà molt marcada amb el que estava passant, és el que també hem comentat que bueno, ara es veu que hi havia, per exemple, tota la generació perduda de l'Scott Fitzgerald, del Caldwell, de tots aquests. S'ha vist ara que aquella era una època de crisi econòmica molt bèstia, o la literatura d'entre guerres aquí en Europa, també s'ha vist, però s'ha vist després que hi ha com molta gent que vivien una mica el que estava passant a fora. Todo nos parece una mierda, menos lo vuestro. La suspensió del concepte de futur sí que crec que és comú a la nostra generació. Sí que crec que si abans el futur s'associava en el seu moment a viatges a l'espai, a màquines del temps,
o en el caso de los 80, a pizzas del Pizza Hut, que se consumían como una pastilla. Es el que dio el Brie, que el futuro ya ha pasado, que va a pasar al 70. O un otro artículo del Valar que dice, ¿tiene futuro el futuro? Pues ahora mateix no, porque el campo semántico del futuro ahora mateix tiene mucho más a ver con bonos, basura, y hipotecas sin pagar y desahucios, que no pasa en todo aquel mundo maravilloso y perdut que se imaginaba un escriptor abans. Y el fet de no tener futuro, de alguna manera, como generació, yo creo que ens du a una otra cosa que sí que potser tenim en comú, que es la nostalgia. Quan se't nega el futur, evidentment és molt més fàcil refugiar-te en un període problemàtic on no passava res dolent, que era la teva infància, on se't prometia que el futur seria una cosa molt diferent del que ha acabat sent. I la nostalgia sí que a dia d'avui és col·lectiva i és generacional. Quan es va crear el concepte de nostalgia, que va ser un suís al segle XVII, ell parlava d'una nostalgia que era de l'espai, no cronològica. S'aplicava als soldats que estaven molt temps en batalla i sentien nostalgia de la seva casa. Era una mena de malaltia, com la histèria. Tenia cura, la cura era tornar a casa. Ara és una nostalgia temporal. Econòmica, no, crònic, pot ser, fins i tot. És crònica, a més. Tu no pots viatjar en el temps cap enrere. Així que, com a generació, en aquest sentit, jo crec que tenim una nostalgia incurable que només es pot tractar amb tècniques paliatives, que és intentar que no et devori la nostàlgia. Però jo crec que és una cosa molt humana i molt de supervivència, la nostàlgia, perquè al final es cura en si mateixa, però per una altra cosa, que és la incertidumbre. O sigui, no és la nostàlgia com a cura, no la nostàlgia com a malaltia que s'ha de curar. Sí. Això funciona molt, també. Curativa o no, la nostàlgia és els llibres de tots dos. La tienda i la vida és un dietari escrit mentre treballava en una botiga i sucunza i recupera records que inclouen Nacha Pop o La Unión. Miki Otero és nostàlgic fins i tot en la forma. La càpsula del tiempo és una versió actualitzada i per adults dels llibres Escull la teva pròpia aventura. Que el teu llibre, jo llegint-lo, m'ha creat unes inseguretats terribles. I després, unes certeses horribles de reconèixer-me com a una covard i si em diu saltes o et quedes asseguda, dir em quedo asseguda i després diu, bueno, ara provaré jo de saltar, però a veure què. Però amb la boca petita. Però perquè és un llibre i sé que en realitat és ficció. Hi ha un avís per navegants a la segona frase que és només et puc aportar una certesa genuïna, que és que et moriràs. I un únic consol, que no seràs l'únic. És a dir, jo també moriré. La qüestió és intentar que sigui com més tard millor. Però sí que hi ha com aquesta por, no?, que també és de tots, del dubte com a motor absolutament de tot el que ens passa, no?, i de la casualitat. Tu deies de demà i, evidentment, pot ser d'aquí un minut, se't pot caure aquest fluorescent al cap o a mi. A mi no, perquè no estic a línia. Però sí, aquesta qüestió està molt perdut a la ciutat i el protagonista està perdut a la ciutat i per això vaig fer aquesta estructura, perquè el lector se sentís igualment perdut a dintre del llibre, perquè el llibre en realitat és la ciutat o, bueno, la vida d'aquest invent de personatge que seria el tu, el lector. A mi el que m'interessa a la tienda de la vida, que tu comentava abans, és la recuperació d'un gènere que a mi em fascina, que estava una mica oblidat, que era el dietari, i que ha ressorgit amb tota l'exposició del superior a les xarxes socials, etc, però que en un llibre sembla com que tens més temps per matisar-ho i precisament per no ser tan instantani, doncs potser ho has pogut madurar més i fer-ho amb una certa distància. Sí, hi ha una diferència entre el blog i el llibre, i de fet la gran feina que em vaig trobar quan em vaig posar a fer el llibre era fer aquesta transició i que no quedés simplement com un dietari escrit, perquè clar, jo l'escrivia molt, arribava de la botiga i jo crec que tenia la necessitat, la botiga no és el meu medi natural, llavors tenia com la necessitat de trobar-li un sentit que feia aquell bolet al mig de la meva vida, jo dependenta, que no havia estat mai, llavors arribava a casa i em posava a escriure cada dia escrivia i ho relacionava amb una cosa que per cosa professional i per cosa d'aficions eren els llibres, podria haver estat qualsevol altra cosa. Llavors, clar, ja no era un diari, ja ho he fet això, ja es va transformar una mica en un dietari.
Hi ha dos llibres, un del Raúl Gargasait i un altre de Joan Tudó, que casualment són tots dos el 79, que és una cosa que no m'havia fixat, és una casualitat, i que jo crec que demostren molt bé que la literatura generacional no té per què ser una cosa tancada o molt definida per quatre trets i ja està, que se'n surten molt d'aquí. El Raúl Gargasait, el llibre es diu El gos cosmopolita, són assaigs, són tres assaigs diferents de... Bueno, són filosòfics, es poden llegir a un nivell més d'història, i el Tudó el que fa és literatura molt local, però que té visos d'universalitat. Doncs jo he portat dues novel·les d'iniciació, perquè crec que la tradició de la novel·la d'iniciació es connecta de manera molt directa, quasi sempre, amb la cosa generacional. Són de dos temps diferents i són de dues classes socials diferents. Una és Algun dia este dolor te serà útil, del Peter Cameron, que ha sortit aquest any Asteroide, ambientada al 2007, pre-crisi, on realment era un retrat perfecte de l'apatia i de la desorientació d'aquella generació, però prèvia al descalabro monumental que ha passat després. I l'altre és de l'any 58, de la generació dels Angry Young Men, de la literatura obrera de postguerra. Parla de l'oci a cap de setmana com única vàlvula d'escape de tota una generació. I aquesta novel·la l'he portat com a demostració, això, que el paisatge canvia tant que et pots identificar molt més amb el retrat d'una generació molt anterior en el temps que amb algú que ha passat fa 4 anys. Ni Sukunza ni Otero pretenen ser la veu de la seva generació, però el temps dirà si s'hi converteixen malgrat ells mateixos. Formar part d'una determinada generació no solament marca l'individu, inevitablement deixa empremta en la seva obra. Els cinematogràfics anys 20 conformen l'univers que Scott Fitzgerald ens descriu en aquesta novel·la. Un retrat perfecte d'aquella generació d'entreguerres que exprimia com mai tot el que la vida li oferia. Road movie literària en què, recorrent les carreteres americanes, Jack Kerouac ens descriu a ritme de bebop la generació Beat, generació a la qual ell pertanyia i que va trencar amb els convencionalismes de la societat americana dels 50. Una narrativa fragmentada i ràpida, com si féssim zapping davant del televisor, és la manera com Fernández Mallo ens introdueix a la vida d'un grup de personatges al marge de la societat. Sí, som massa arrauxats i passem d'un extrem a l'altre. I ens sentim prematurament deprimits i alhora triomfalistes. I després molt rebentaires. Ens mantindrem fidels. Xavier Sala i Martín viu entre Nova York i Barcelona i segurament s'ha deixat uns quants llibres als avions. Se'l veu venir de lluny per les seves americanes de colors i per les seves afirmacions com a economista. La seva paraula, però, és més aviat discreta per la seva brevetat. La meva paraula preferida és pi. No perquè sigui un arbre ni perquè sigui un poble de la Cerdanya, sinó perquè és una constant matemàtica i el concepte de constant matemàtica sempre m'ha fascinat. Home, jo recordo amb molta felicitat de la infància, perquè això ho duria a llegir fa 40 anys, el mecanoscrit del segon origen. I de fet, encara 40 anys després, encara em pregunto què passaria si em trobés jo amb les situacions que es trobaven aquells dos nens sols de tot el món, amb tota una civilització que s'havia aturat, s'havia parat i només quedaven ells dos, què farien amb la benzina, amb les llaunes de sardines, amb tot. És un llibre que de fet m'ha impactat molt i encara avui dia hi penso. El meu personatge literari més preferit, sobretot ara, és l'Ulisses, que se'n va a lluitar les guerres de Troia i torna, tarda 20 anys a tornar, però al final arriba a Ítaca, on l'està esperant la família i la felicitat. El llibre d'economia que més m'ha impactat, o el primer que em va impactar de veritat i que de fet em va atraure a estudiar economia més del que estudiava fins a aquell moment, era el llibre Llibertat d'escollir, de Milton Friedman, que és una economia per no economistes, senzilla, explicada i que realment et fa pensar i encara ara em fa pensar, tot i que ja porta 32 anys. I ara me'n vaig, que he d'agafar un avió.
Ja fa gairebé 40 anys que la llibreria Parcir va obrir a la ciutat de Manresa i ja ha sobreviscut amb canvis de local inclosos. Actualment, al capdavant hi trobem el gendre dels fundadors, que a més és el president del gremi de llibreters. Jo he triat l'últim llibre del Martí Gironell, l'últim abat, doncs perquè ens transporta de nou a la Catalunya del segle XVI, amb un entorn proper a Manresa. És una obra molt recomanable, jo crec que és potser de les millors del Martí Gironell, doncs, sobretot per això, perquè realment amb un estil àgil, molt interessant, clar, doncs, veiem, sens dubte, doncs, com era la vida dura d'aquella gent, doncs, que ara ens sembla molt llunyana, però que històricament tampoc ho és tant. Jo vull recomanar aquest llibre del Jonathan Franzen, que realment és un autor de culte, és un autor que té un parell de llibres que realment bestsellers, i el que m'ha cridat l'atenció justament és que no era una novel·la, com fins ara, sinó que és una recopilació de narracions i de textos escrits per ells en una època, doncs, que realment es va trobar com molt sol a dins del seu món. A veure, és un llibre totalment recomanable, i disfrutareu més del que realment se sol disfrutar amb un assaig de... si no esteu acostumats a llegir assaig. I de les 376 pàgines del llibre de Franzen, passem a un que en té 1.190 i lletra molt petita. El que Javier García Sánchez va començar fa 30 anys sobre un dels líders més coneguts i terribles de la Revolució Francesa. I descobrireu totes les llums i ombres d'un personatge fascinant. Un altre autor ambiciós és Carles Batlle, que ens ofereix el primer volum d'una nova trilogia fantàstica. Amb uns paisatges coneguts pels lectors catalans, Batlle construeix un món mític on s'espera l'arribada d'un escollit que ha de salvar tot un poble d'una antiga maledicció. I acabem amb un autor de culte a la literatura llatinoamericana. Amb aquesta obra va explorar els límits de la seva creativitat i va deixar el camp lliure a l'humor que ja havia practicat en revistes satíriques. Les il·lustracions són de Sònia Pulido, que curiosament va néixer el mateix any que es va publicar l'obra, 1973. Ser d'una generació ens dona uns referents culturals comuns. Ens fa semblants. Però seràs tu qui marcaràs la diferència. Quan escollis el teu propi camí. Fins la setmana que ve i bona lectura.